Bé, Gerard, ara amb el gol de la victòria, que costa, eh? O sigui, jugueu molt bé, però no, les ocasions no s'aprofiten. Sí, bueno, avui ha sigut un partit bastant complicat perquè el Roses ha vingut aquí i ens ha posat les coses complicades, però bueno, hem tingut, jo crec que el control del partit sempre ha estat del tot, hem tingut moltes ocasions i la segona part semblava que no entrava, però al final bueno, hem tingut una clara i ens hem emportat els 3 punts i portem 3 victòries seguides, que a segona catalana és molt complicat això. Ara és curiós perquè, tot i jugant tant un equip com a l'altre, els gols han vingut de pilota parada. Bueno, nosaltres aquest any estem potenciant molt la pilota parada i portem ja molts gols i estem veient que és una arma molt bona en aquesta categoria i ens està donant molt de profit. Perquè això és una tècnica, això de fer els gols de pilota parada, o surt així? No, hi ha una feina darrere molt important, és un treball que es fa setmanal, cada setmana destinem forces minuts a treballar-la i està donant els seus fruits. Bueno, la qüestió és que continueu cinquè, que és la que importa, i esperar la setmana que ve. Bueno, sí, estem allà dalt, ens estem enganxant amb el grup de dalt, que és on volem estar. Ja la setmana que ve anem al camp de la Badesenc, que és un equip que no està sortint les coses, però tenen bon equip i serà un partit complicat.